El ple municipal és el màxim òrgan de representació del govern de la ciutat. És el lloc des d'on s'executa la part legislativa i, sobretot, el control absolut de la part executiva, que és el govern de la nostra ciutat. Un lloc on els que governen han de donar comptes i, sobretot, explicar la seva funció directament tant a l'oposició com als ciutadans de Sant Cugat. És, doncs, l'autèntic cor del sistema polític de la nostra ciutat. Per tant, avui, a Sant Cugat, Parada i Fonda, parlarem del ple de Sant Cugat. I per parlar del ple de Sant Cugat, portem a dos àngels. Dos àngels que han sigut sempre part present en aquest ple i, de fet, de les dues persones que potser més coneixen el funcionament durant anys del nostre sistema de govern. A la meva esquerra, la Maria Àngels Quadres, benvinguda. Hola. Gràcies per venir. Gràcies. A la meva dreta, Maria Àngels Palacios, benvinguda. Hola, gràcies per venir. El ple de Sant Cugat, com vau començar a assistir assíduament al ple de Sant Cugat, Maria Àngels? Doncs jo vaig començar a assistir quan se va crear l'Associació de Veïns del Centre, que primer es deien Veïns contra el Soroll, històricament parlant, i vam canviar primer el nom. I va ser el 14 d'abril, si no tinc mal entès, del 2014. Per tant, ara fa 4 anys, quasi i mig. I van fundar-la la senyora Vinyas i el senyor Querol, junt amb altres socis. Ara tenim el senyor Vergés de president, i vull dir, la senyora Cartuixà de vicepresidenta, jo sóc secretaria i el senyor Manel Ortiz ha passat a tresorer. I vull dir, el funcionament va ser quan en l'oci de això de l'impacte de la nit ens van dir el senyor Granger i el senyor Casajuana, regidor, a la Casa de Cultura, amb una reunió, que per tenir més empenta i tal, tenien de constituir una associació i no ens ho vam pensar dues vegades. Vam posar fil a l'agulla i la vam fer d'immediato. I fins des d'aquella llavors, els Veïns contra el Soroll estan exactament complint la funció d'associats i altres veïns que no són pròpiament dit de l'associació, però que també recollin la seva reivindicació de cara a l'equip de govern i al ple. I vull dir, nosaltres estem, podríem dir, especialitzats perquè creiem que és un tema prou important, o sigui, el descans ciutadà per mi és prioritari, perquè pensa que el veí, o sigui, l'ou no està abans de la gallina. Totalment. El veí fa el poble. I si això no ho entenem, doncs no anem bé. Llavors el veí, la seva salut, la salut del veí, el veí porta indústria, comerç i tot. Tot plegat ve de la mà del veí. I llavors això ho ha de tenir en compte tothom i el principal és l'equip de govern, que el veí crea el poble. Crea riquesa, laboralment parlant, cotitzant a la Seguretat Social, tota la riquesa, diguéssim, el capital que hi ha a Catalunya ho porta el veí en conjunt. Molt bé. I llavors nosaltres seguim en aquesta dinàmica que el veí tingui pròpiament dit tranquil·litat i l'espai públic que estigui una mica de control. Toquen altres petits aspectes, però el 80% ve a ser això. Molt bé. I tu, Maria Àngels, com vas començar? En realitat no existia encara la participació. Vaig ser una de les 3-4 que vam insistir perquè poguessin participar. A mi no, ara se n'ha arrepentit ja, però la qüestió és que sí, es va aconseguir, ja quasi era el fet del 8 anys, hi havia l'Àngel Casas, del primer alcalde de la democràcia, i ens ho vam aconseguir i vam començar a anar-hi. Als 80, així ja vaig, no hi anava constantment, però ja vaig començar a anar. I es va començar a incloure la participació ciutadana dins del ple. Sí, però diferent. Era quan plegava el ple. Quan plegava el ple podria ser a les 2 de la matinada, podria ser a la 1, pel mes de les 12 sempre. I llavors hi havia persones que, com el Renyer, que era un president de propietaris de la festa, hi havia, per exemple, el de l'Estanc, ens elegin, però altres, la Paloma, vengo de parte los abuelitos, una persona molt divertida. I gent així, que alguns s'han mort, però que altres van continuar. Però va ser així. I què va ser el primer que es va fer? Bueno, això es pot massa llarg d'explicar. El primer va ser les escombraries. Sí, les escombraries perquè feia 8 anys que tiraven les escombraries por ahí. No era ben bé culpa de l'Ajuntament aquell moment, però, esclar, 8 anys podíem haver-se donat compte que, veus, això era això.
És el que... veure? Sí, sí. Això és com estava els abocadors de Sant Cugat en aquella època, no? Sí, sí, però això era una part, les Planes i la Floresta. Passaven d'allà de Sant Cugat... I anaven directament a fer aquí a fer d'abocadors. I un periodista, doncs, que vaig anar amb ell, bueno, per fer-ho curt, la qüestió és que ens van quasi amenaçar, sense fer-nos mal, i li van demanar el carret. Ell va fer veure que li donava, hasta jo m'ho vaig creure, però després ho va publicar. I això va ser la principal primera reivindicació. Després ja irem parlant, hi ha altres. Molt bé, molt bé. I el fet que s'hagi canviat, que el ple abans començava a les 7 de la tarda, no? O sigui, si mitja començava la participació, a les 7 començava el ple, ara en canvi comença crec a les 4. Crec que era a les 6, em penso. A les 6, exacte. A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda començava, amb el torn de participació, després sí, venia sí. El ple mateix. Sí. S'ha canviat a que comenci a les 4, i a les 6 ve el torn de participació. No, a les 8. Ara a les 8. A les 8 el torn de participació. A les 8. Això l'Ajuntament nou, perquè l'antic no havia arribat encara això, és el nou. Però el tema és, creieu que això millora? Jo crec que sí, perquè molta gent, laboralment parlant, doncs té treball, està fora de Barcelona, i ara hi ha més participació perquè l'horari fa que la gent no tingui d'anar tan apretada, i clar, el treball no pots deixar-ho tan alegrement. Jo crec que sí. Jo ho he notat, quan anava a les 6, crec que era a les 6, clar, hi havia menys gent, perquè has d'estar a les 6 més quart. En canvi, ara anar-hi quasi a les 8, doncs això és una millora, evidentment. Sí, i perdona, i a la una de la matinada també ho trobava. Sí, era molt salvatge això. Encara me'n recordo el senyor Recoder que diu, hi ha algú que vulgui, dic jo. Bueno, és que no, és clar, que la matinada era normal, Pues això va durar sempre fins que va venir l'Ajuntament nou. Clar, perquè antigament el torn de participació era al final del ple, que volia ser a la una de la matinada, a les dues de la matinada. Sí, sí. Clar, per que jo no vaig alcançar-ho, ja vaig alcançar el de mitja tarda, el de les 6, diguem-ne. Vale, que és el reglament de participació que nou, que es va incloure, fer-ho just abans perquè la gent no hagués de... També és veritat que aleshores acota molt a mitja hora la participació de la ciutadania. Una hora ara. Una hora. Mitja hora en aquella època, una hora ara. Sí. És suficient? Per mi no. Depèn. En general no, perquè ara hi ha moltes reivindicacions, perquè hi ha el tema de robatoris, tema de que falten escoles, temes de problemes d'aparcament, en fi, hi ha una sèrie de problemàtiques a la ciutat, perquè bla, has de pensar que és una ciutat que quan jo vaig venir aquí a l'any 64, no sé si tenia 6 o 7.000 habitants, no parlo d'Orella, no? Però és que ara té 90, i clar, ara hi ha moltes problemàtiques que abans ni se donaven, i tot això pues, que ha vingut més gent, i tema de col·legis, tema d'aparcaments, hi ha molt tema que la ciutadania doncs, reclama. I jo crec que tindrien el ple, de fet la participació ciutadana per mi, inclús jo anant-hi i tenint-me d'esperar, me dona el mateix quan vaig, ja sé que vaig no a perdre, a guanyar la tarda mirant de fer la reivindicació de la meva associació i d'altres persones físiques que també venen a nosaltres. I, o sigui, a mi me sembla que dues hores i mitja, el que fos, si se necessiten tres, se necessita perquè pensi que és l'única ocasió durant una vegada al mes que el ciutadà pot expressar lliurement doncs, la seva reivindicació. Per mi, no vol dir que estem 10 hores, d'això no parlem, però si arriba 2 hores o 2 hores i mitja, o inclús 3, no seria estrany. I creieu que el ciutadà és conscient d'això? Estic d'acord jo, Digue'm. En primer lloc no serveix per gaire res el que anem allà a la participació ciutadana. No pensaràs que els polítics en fan gaire cas. Yeah. Ara comencen més, ara. Quasi fa poc temps, Bueno, si es pot parlar clar. El que passa és que hi ha una insistència, de vegades sí, sobretot si és un de nou que entra. Però si ja fa temps que et veuen, com un moble més. Yeah. No és per dir-ho, però feies cas quan estaves allà, però gràcies. Això sí que ho haig de dir. Però l'últim dia va sobrar 20 minuts i l'alcaldessa, amb tots els respectes, però aquell noi que havia demanat parlar va dir no, perquè vostè no havia parlat, si sobrava 20 minuts, perquè no el deixaves parlar. Clar. Ja. Creieu que la ciutadania és conscient que existeix aquesta eina? Hi ha prou coneixement d'això? Molta gent no. S'ha fet prou difusió? No s'ha fet difusió. Jo em vaig enterar inclús quan me van vindre a recollir la senyora Vinya, se va enterar de que jo escrivia el tot la problemàtica de les horaris tal, i van pensar que era una persona que tenia un perfil per l'associació i em van venir a buscar aviam si jo volia fer-me de l'associació. Van vindre a casa, vam parlar i dic si Dios que coneixen la seva reivindicació i veient que va orientada cap al nostre ideal de
Vull dir, el problema associatiu nostre és això, veïns contra el soroll, i vostè està també fent aquesta feina, com que la seva tasca és adient a la nostra, i per això em vaig adonar jo que se podia anar als plens i tal, però jo estava, pensi que jo treballava, clar, jo treballava de matí tarda, jo tenia una casa, tenia un fill, un marit, i aquests historiales m'eren, però vamos... Clar, tens una vida pròpia que estava una vida això. Pròpia, me tallava, bueno, jo m'aixecava sempre a les 6 del matí i m'anava a les 12 o a la 1 sense parar. Clar, sí, jo no puc dir deixo el nen perquè me'n vaig al ple, però vull dir, molta gent, inclús ignorància de que la gent tenia participació, i a través d'aquesta associació, que jo li estic molt agraïda amb aquesta senyora, i els actuals, el senyor Vergés, la senyora Vinyas, tal, que m'han donat l'ocasió de poder, vull dir, participar. A mi m'agrada, sóc una persona, sempre me diuen que és que sóc molta gent, molt recta, però és que jo, a mi mateixa ja ho sóc, llavors jo no canvio. Jo vaig al ple i jo sóc una persona que me domino la meva història, i que si ha de ser això, ha de ser això, no perquè vagi al ple i li digui a aquesta senyora m'hagi fet de cas d'immediat, però jo el que porto crec que és una reivindicació justa, i crec que té la suficient importància, com he explicat, de que la gent té de tenir un descans i una tranquil·litat, perquè, clar, en els puestos històrics podrien dir el centre aglutina tot el poble, o sigui, pensi que entre 6 i 7 mil habitants de tot el centre estan aglutinant 90 i pico mil. Clar, això rebenta per algun costat, vull dir, una plaça no pot tenir. La plaça del mercat estan els veïns, però desesperats, desesperats, perquè és la que plega més tard i, vull dir, fa molt soroll. Parlem de la plaça del mercat de Pere Sant. Pere Sant, exactament. I la plaça de Barcelona... L'antic mercat ha remodelat. El mercat antic, podríem dir. Això s'ha fet una restauració, però allà ja han tret molt, moltíssim espai públic. Jo sempre ho he dit i he escrit cartes en consideració a que hi ha un 75% d'espai que és privatiu per lo que és la restauració, i un 25% per nens que ara no poden jugar. Que això hi ha cartes que les guardo jo en el tot, de gent, mare, fills i tal i qual, escrivint-li al senyor Casa Joana, tot ho tinc guardat, el que dic ho documento, perquè jo sóc així, no parlo d'oïdo, lo tinc guardat. I això jo li vaig escriure al senyor Casa Joana dient que això de que deien de que l'espai estava repartit no n'estava, però gens d'acord, perquè tindria d'haver-hi, per ser justo, almenys meitat i meitat. Però el que no pot ser és que uns nanos que viuen allà, en el cas antic, tenen els seus pares a la casa, resulta que no poden portar el baló ni la bicicleta perquè se li cau amb un senyor que està cenando. No, no és just. Espai per nens, a totes les places i a tots els puestos, perquè el que està passant és que lo públic s'està convertint en privat. Estan alquilando l'espacio público, i ho dic en castellà, que és la meva llengua i m'agrada també molt, i soc bilingüe i m'expreso millor. Estan alquilando espacio público para privatizarlo en favor d'un col·lectiu i en detriment de lo que és el veí que fa el poble. Repeteixo, sense veí no hi ha poble. Contínuament, digue'm, Maria Àngels. No, bueno, no, això està bé, és un monotema, però que li acabaran fent cas. Però és que si portes anys no pots anar... Jo, per exemple, ara, pensa't una mica, mira, me'n recordo dels lloguers, coses que estan passant ara, lloguers, que si els lloguers, si un lloguer, una casa és fantàstica, molt bé, però si no, a l'any maric. Això no ens interessa, l'Ajuntament. Bicicletes, el que ara és el Puigneró. M'agraden molt les bicicletes, i tant, si de petita m'agradaven, però a veure, és que hem d'anar amb cuidado que no ens atropellin. Ara, no, jo ho dic perquè dic coses al cap de 10 anys, així, què més hi havia d'això? Associacions, o sigui que saps, 5 anys batallant per associacions, no per res. Per què donaven subvenció amb un difunt? El tesorer que no existia, el president... Les associacions que no estaven regularitzades i que rebien subvencions. Sí. Que és un perill, això. I al final la base d'insistir, aquella vegada el PP, que va presentar allò i després es va votar a la contra, perquè aquella carrera era d'aquesta manera, que haguéssim aconseguit, després al final, quasi aconseguit. Bueno, aquí diu això, també el dispensari. El dispensari, veus? Això que diem. Això. El dispensari, imagina't que... Una altra reivindicació històrica, si us dic. Sí, és el Berenguer, el del... còmics, pujaves una escala, jo no havia anat mai perquè no havia estat mai malta, però era horrible, doncs això, ara allò era espantós. Això van fer una mica de cas, una mica de cas, perquè el que hauria de fer l'Ajuntament també és que l'oposició existeix. Creieu que el govern no fa cas a l'oposició? No en fa gaire, perquè quan estàs demanant una cosa,
L'oposició té dret, la tonta no, però té dret a dir la seva. Com per exemple seria, no sé, l'Esquerra Republicana o seria la CUP, qui fos. Pues jo noto que no. Això és una crítica que faig, però que és que a mi m'és igual que un partit jo l'estimi molt o no. Jo sóc objectiva, si em sembla que no ho fan bé, no ho fan bé. I això és una cosa que és una falla. Una altra cosa que vaig reivindicar constantment amb els socialistes eren que s'obrís el casino, el casal. I deia, bueno, jo no, vés tu ara, i digo, no, que no es pot aparcar, que no sé què, fins que al final el van obrir. És que són coses que de vegades... Ara mateix s'ha mort el president del Barça, tu veuràs a què ve ara que dic això. Pues aquest van fer contra en Cruyff una acció de cantant-hi, i jo ja l'havia fet, ja van fer un mes abans, que és d'Alfonso X el Savi, que diu, o demuestres lo que dices o calla para siempre. I aquell, i després l'abogat del Cruyff es va posar en contacte, bueno, és que a mi no em coneix ningú, és lògic que no parlessin. Però així va ser, no?, aquest, el Cruyff, que era molt així, bueno. Però jo vull dir que hi ha coses que la meva vida, que suposo que ens passa a tots, perquè el que diu ella, veus, jo no m'havia fixat gaire el que diu la Mariana, això, bueno, les taules aquí i allà, no. Però perquè jo vivia en un pastullat, una torre, allà, tal. Però veig que té tota la raó, perquè això és molt important. A més de no deixar dormir, no hi passa una ambulància a vegades. Al pas de l'estació de Ferrocarril Generalitat vaig fer fa dos dies una foto. I la Maria Àngels en persona, i li vaig dir, inclús a via pública, la senyora Pereira i el senyor Jaume González. Sí, sí. És testigo la senyora Maria Àngels Quadre, que sortint del ple m'ha acompanyat. Vull dir, li vaig demanar permís per posar-lo, i ho saben. Però és que avui tornava a ser entre Serra Jòrdia i el Tragaldava, ja li he ensenyat la foto que la tinc aquí en el mòbil, horrorós, no passava ni un cotxe particular. Si vostè creu que això és correcte, a veure, si passa una ambulància o un cotxe de bomber, no passa, i estem posant en públic la salut. Jo crec que és prioritària la seguretat ciutadana en tema de salut. I llavors jo he dit que faria responsable personalment a la persona que comporta via pública. En l'últim email que vaig fer vaig dir-ho, i ho tinc, i té el jefe de l'associació, el senyor Berger, còpia, com còpia responsables d'Ajuntament, que són el senyor Jaume González, que dirigeix Mossos i Policia Local, i la senyora Pereira en persona. Vull dir, tot està documentat i escrit. Fa dos dies, i avui, com que ja m'he indignat de veure que dic, no sé, a veure si és que jo ja no ho veig bé, i m'he posat així, i he fet una foto de lo que és la part de baix Serra Jòrdia, fins a l'estació de Ferrocarrils, i des de luego, si cabe, més estrecho, perquè tenen la poca gràcia de posar uns cartelots grans i grossos allà al mig, que sembla que ho facin perquè la gent no pugui passar expressament. Bueno, jo no ho entenc. Jo, senyor Carol, dic de normativa i de sentit comú. Sempre parlo de la mateixa manera. El sentit comú en aquí, avui dia i en general, és el menys comú de los sentits, perquè no se usa. El mateix restaurador ja no tindria de posar això. Si té vista comercial i vol que el veí vagi i tal, hauria de ser una mica amable i tenir una educació de dir, jo a la gent no la estorbo. I li parlo des de la raó. Cert. Digue'm, digue'm. Podríem així. El que m'agrada d'ell és que al principi hi ha molts que venen, que porten l'Antigo Testamento, no? 6 o 7 fulles. Bueno, i no acaben mai. Al principi feia allò llarg. Jo vaig dir, jo particularment sóc molt parladora, però en públic no passo de res. Fes-ho més curt, d'acord. Va anar reduint, i com deia el meu pare, que mamà, deia, fes-ho curt, quants diners vols? Va dir, pues, ho va anar retallant, resumeix el que diu la gent i ara pues, ho fa. És que si no, no t'escolten. Cert, la gent perd automàticament la capacitat d'escoltar a partir d'uns quants minuts de xerrar. Després prou. Sí. I després, ara, la diferència d'ara dels plens, no m'ho preguntes, és igual, t'ho dic, no? És de que ven uns quants d'agressius, com si fos un artista en baixa forma, que han de portar la claca, i ja veus que és, o ciutadans, quasi sempre, tots emprenyats allà, surten a fora i ja veus que amb qui van a parlar, o altres, és igual. No, l'Esquerra Republicana no ho fa mai, ni algú tampoc, això les coses no ho siguin, mai. Però ara venen, bueno, això de les pancartes, això ja està molt vist, això sí. Però és que ara venen emprenyadíssims, atacant, i no cal, vull dir, tu pots dir el que te passa a tu i pensar en els altres, perquè molts s'aixequen quan han acabat de parlar,
marxen. Aquí han explicat el seu cas i ja no els importa els interessa, clar, clar. Cosa que tu no ho fas mai, ni jo tampoc. Però jo t'ho dec a tu, vull dir, me vas aconsellar molt bé i jo m'he acostat sempre a tu perquè he vist que ets una persona que tens intel·ligència i dones bons consells, i vull dir, ens n'ha vingut d'un primer moment. Perquè a mi m'agrada que la gent, no m'agrada que la gent diguin coses i veus que no els escolta ningú. No, clar, que sigui efectiu, que hi hagi, que el polític entengui que això s'ha de fer i, a més, contra més telegràfic, millor, perquè li arriba més clarament. Jo el que reivindico és que l'oposició també pugui dir alguna cosa sense que s'allarguin molt, esclar, però també que puguin dir no, jo soc l'alcalde, jo contesto, contesto i s'ha acabat. Últimament han aparegut moltes, que m'has comentat, moltes grups de reivindicació amb pancartes i tal. Això no passava tant, no? No, o sigui, el ple no era tant d'anar directament. La gent potser està intentant prendre el control per la força o empoderar-se del ple amb aquest sistema, perquè la mínima que hi ha qualsevol reivindicació, doncs, que està molt bé, apareix en un grup de veïns organitzats. Jo no ho veig pas malament, degut a que l'equip de govern, jo veig que a vegades passa una mica, vull dir, nosaltres, me'n recordo que fa 2 anys vam anar en coixins de volent descansar perquè vam passar un estiu horrorós i anaven per fer costat a los de Perasant. La nostra associació va agafar gent d'allà, que són ara socis actualment, i els hi vam fer molt costat i vam anar des del president fins, en fi, uns quants volent descansar, que tinc jo la foto que va sortir en el tot. I no és perquè fos que anaven a fer la xunga, o mira que graciosos que són. No, anaven a prendre el control, a apoderar-se del ple, que és el que toca. Del ple i dir que volem descansar, punto, ni gritamos ni hacemos jaleo. Vull dir, portaven el coixí, un coixí petit, amb la paraula aquesta, volem descansar. Clar, i clar, van quedar-se una mica parats pensant que, bueno, que tenien les nostres raons per fer-ho. Perquè, clar, tothom viu, l'equip de govern, tothom viu tan tranquil·lito en sus cases. Bueno, com això. Uno en les planes, otro en Mirasol, otro aquí, però el centre és para los mismos. I clar, no és just, t'has de posar en la pell de l'altre. Exacte. Jo no vinc a Perasant, però he vist amb una amiga meva que a vegades anaven a passejar per les nits i és horrorós des de nens amb bicicleta, donant balonassos, vull dir, a més la gent tampoc té control de les criatures, perquè, miri, jo un nano a la 1 de la nit no sé què fa i pensi que no sóc antiga, que sóc, he sigut mare, sóc àvia, i li asseguro que el meu fill i el meu net a les 10 ja estan i abans dormint, dormint. Perquè aquell nen, si surt, és jo amb ell a 1 metre controlant-lo. I si el porto en una cafeteria, dintre, i que no maregi, i allà, i tranquil·let, i vull dir, és un nano educat que no da la barrila. Però jo el que veig és que els pares van al mòbil a fumar, tal, i a vegades se van 10 metres els nanos, que miri, jo no sé com a vegades no passa un cotxe i s'emporta una criatura. Estic meravellada. Realment no passa res. Hi ha bona gent en el món, perquè amb les criatures pot passar de tot. Una pregunta només. No creieu que ara, la propera, quan vinguin, no sabem qui guanyarà les eleccions, però quan arribi el 26 de maig, em sembla que és del 2019, que el públic que parla, que diu el que diu, és igual, que quedés, la televisió de Sant Cugat ho don tot, però jo me refereixo que quedés, que els secretaris marxen i llavors no hi ha constància. No creieu que estaria bé que hi hagués constància? Constància de la participació ciutadana per part del secretari. Sí. És una bona opció, bueno, si que quedi registrat, no? Vols dir? Que quedi registrat. Sí, perquè això és una opció la que la fundamental. Clar. Per mi és una perquè cosa fonamental. Perquè si no, donde digo, digo, clar. Diego. Clar. I tampoc s'ha d'anar a fer bestieses, vull dir que, per exemple, si un va allà i només parla d'ell, i d'ell tampoc és això, però sí que podríem ser que parléssim de nosaltres. Jo una vegada vaig parlar de mi, però, i que també com ella, que parla dels demés, però que constés. Consta, de constar. I no creus que l'equip de govern, això de, la participació ciutadana, no sé, m'ha donat la sensació que no els agrada pas gaire. Bueno, a vegades es mata... Perquè de vegades també com no ve massa de gust que te retreguin la part de la teva feina, podrien dir que l'hauries de fer i te l'estan, diguéssim, te están empujando, sí, y cada así dicho claramente. Y es just lo que digo, vull dir, yo no vaig allà a passar el rato, Maria Àngel, ja t'ho dic jo, que tinc moltes i moltes coses que fer. No, si no dic pas això. No vaig a passar el rato, vaig a solucionar. No, jo tampoc estic amb actiu, no ho dic per això. Estic molt estiva. Vull dir que si un hi va en plan maleducat, en plan cap, no. Això no. Però hi ha molta gent que venen i que diuen les coses com han de dir. Sí. I jo m'hi fixava que, bueno, l'antiga alcaldessa deia, me la feixis, no, això jo contesto jo,
o com si estessis simple, diguéssim, de que estessis allà demanant coses. Jo penso que... Bueno, i també retallar el temps, sí, home, perquè si cada un està 20 minuts parlant, com aquell, home, que no acaba mai... Però no creieu que el tema de participació ciutadana, per tant, un tema que és important dins del ple, es té tendència des de l'equip, des de moltes vegades els polítics, a fer moltes reunions per cansar el veí? Anem a fer reunió i reunió... Per mi que ho tinc totalment assumit. És un truc, a més, fet amb intencionalitat. Ens estan marejant la perdiu, parlant clar i català. Marejant la perdiu. Perquè molta gent arriba a aquest programa i comenta això, sí, ens escolten, però no hi ha més enllà. A part de l'escolta, hi ha solucionar i solventar la qüestió. I el més ràpid que se pugui. Vull dir, escoltant no fa res, perquè jo dic sí, i per dintre és que no. Correcte. Això no s'ha de fer. S'ha d'escoltar i el que dic jo, solucions... Correcte. Alguna cosa sí que escolten. Solucions, correcte. Molt poca cosa. 10 anys després, si t'he vist, no m'acuerdo. Vull dir, ja l'Ajuntament escolta. Aquí va dir la senyora alcaldessa, si mal no recordo, que era ja la senyora Fontuny. No. La d'ara. Quan va vindre l'1 d'octubre, que jo hi era, amagadeta, però hi era, que aquí s'escolta el veí. Sí, no te digo jo que no. Però se lo escolta i remés. Ja, i no s'actua. A vegades queda aparcat. S'ha de fer una actuació i un seguiment, perquè, per exemple, no creu vostè, senyor Carol, que si, per exemple, el pas de l'estació, per dir alguna cosa, jo mano una foto, faig aquest comentari que ja me fa hasta vergonya d'escriure-ho, perquè jo en aquests termes no és la meva costum ni és la meva educació, podríem dir. Quan jo poso, lo faré responsable, me duele l'alma. Me duele l'alma. A mi no m'agrada posar aquestes coses, que no són agressives, però per mi són, per dintre meu, una miqueta sèries. Perquè a mi el coet al cul per la feina no me l'ha tingut de posar ningú. Jo ja anava autònoma i ho feia. Però clar, escriure això és fort, doncs, punyeta, no donis lloc. Vull dir, fes-ho i ja està. Si saps que s'ha de fer i una altra persona pràcticament estem fent la nostra associació feina que no ens pertoca, perquè tot això, si va el senyor González, porta un policia per dir alguna cosa, i fan una foto, veuen que això està malament, tanto de sanció i, a més, correctament feta la foto, ens l'han manat, però venint i ho comprovent. Però la foto està feta un dia i jo suposo que tinc serietat particular i professionalment, i no dic mentides mai. Doncs fer-li una sanció i aquell senyor, perquè en Espanya és un puesto mil i Catalunya no s'escapa d'Espanya, de moment, per desgràcia meva. I la sanció és l'únic que funciona. La gent, si no li toques la butxaca, tururu. Quan toques la butxaca, se'n recorda, no posen el pas malament perquè una altra vegada vindrà. Vostè creu que això no seria el correcte? Totalment. I així s'acabava el cuento. Aquella gent ja fa les coses, perquè jo torno a repetir, no tinc res en contra de la restauració. M'assembla que els camarers i propietaris tenen tot el dret a guanyar-se la vida, el mateix que he tingut jo, que ara ja dependo de la jubilació, però tenen tot el sant dret. Ni a los camareros los voy a tirar por el mar. No tiro a nadie fuera. Tothom, amb respecte, educació i modals, aquesta és la vida i l'actitud. Això seria l'ideal. Abans te faran cas a tu d'això, que des d'abans del 2000, com va ser el gener del 2000, a l'exalcalde Recoder li vaig dir, escolti, de mica en mica, comencem amb la floresta, que està en progre, doncs comencem per elles, que passin comptes, jugant un requadro allà, ja miraran, de la festa major. I va dir, són tres prenyes, dic, però això no els veig. És que no, ni aquest partit, ni cap partit. I són, quan? 18, 19 anys farà. No tinguis por, la CUP mateix, el Sant Clar Cultural, no hi ha res a veure. Escolta, no és pas que es quedi en absolutament res, eh? Només dic, per un control. Perquè a la gent li agrada dir, mira, hi ha pobles que ho fan, la festa major, gastos varios, inclús gastos varios són, eh? Això, si hi ha... Parles de controlar els gastos que es donen, dels diners que es donin les associacions. No, i els que es treuen fent bars. Ara imaginem-se que entrés, jo què sé, avui no ho vull imaginar, els ciutadans fora, que entrés Esquerra Republicana, per exemple, bueno, que al fin i al cap, o bé la CUP, el que sigui. Jo crec que potser ho faria, no, la CUP no ho faria ja, no, perquè allà la festa estic insistint. Abans te faran cas, però per què tenen tanta por? Però si la meitat de la gent no s'ho miraria. En general no, és l'efecte que fa, diguéssim, de serietat, de dir... Això és el que hem gastat i tal. És una cosa com un control que va molt bé.
Que la gent veu ja que ho fan... Mínim, no dic tot. Sí, però bueno, mínim, però és un control. Que és això, no? Que la participació, fan també aquest tema de control de les associacions, sí. Hi ha molta reunió, molt xerrar, res, però que no hi ha després no intenció de solucionar. No se lleva a puerto, perquè nosaltres, en el oci i convivència, vam començar amb una eufòria, crec que recordar que ja portem quasi un any amb l'empresa DIC, perquè l'Ajuntament per si sol no hi havia manera. Llavors van contratar una senyora que es deia Núria Sánchez i un altre senyor que es diu Marc, no me'n recordo de l'apellido, però està en l'Ajuntament d'Hospitalet i porta els temes aquests. I venga, reunions, sí que sé, a les 4 de la tarda, bueno, he anat, dime si direte. Vam donar la nostra opinió. Veig que moltes coses no ens han fet cas, o sigui que estem una mica ja molestos, ja inclús jo a la senyora aquesta que deia que a la Núria de Adic, li he dit, Núria, per favor, digue'ns alguna cosa, perquè vas dir que a final de novembre ja l'Ajuntament us hauria dit alguna cosa més concret i faries una reunió amb les associacions i tal, i estem el més calent a la higuera. Això tampoc és. Bueno. No em maregeu tant, perquè jo estic veient que això, de lo que hem dit, no heu recollit cap cosa per lo que tu me contestes. I inclús li vaig explicar, ja li pots ensenyar directament aquest email a l'equip de govern, que la nostra associació de veïns del centre està molt i molt disgustada, i altres també, perquè estan en un punt mort que això no és. Perquè no, és que per què ens fan anar a la Casa de Cultura i dir i vosaltres què faríeu aquí i allà i es maregen? Li donem el paper, tot escrit, tal. Sí, ja ens ho pensarem, farem una altra. A la següenta, res. En absolut. Veus que tornem a lo del principi. Potser procés... Alguna vegada sí, perdona. Jo estic en desacord en coses. Algunes vegades sí que ho fan. Però saps què és l'important també que hi hauríem de caure? Però per què demanen 10 opinió? Els consells de barri. El Consell de Barri... Estic cansada d'anar als Consells de Barri de damunt. Tota la història que ho sap el senyor Carol. Sí. I no. Encara és pitjor. No, si el que estic dient encara és això. Encara és pitjor. No m'he explicat bé. El tema en l'aire. No, el Consell de Barri, per exemple, que sigui a la Floresta, les Planes, sí. Mirasol... bueno, ara mateix no mateix regidor, president del Consell de Barri, dos llocs, ja és el col, però bueno. Tot això, el que vull dir, és que hauria de ser vinculant... La decisió presa al Consell de Barri. Clar. El primer que no va és personal i... de l'Ajuntament, o sigui, no, sí la persona, van. No, la majoria de vegades no han anat, bueno, que t'ho dic jo que hi ha anat i no. Les Planes perquè s'ha queixat el xicot aquest, l'Eric Gómez, de l'Esquerra Republicana, ho ha dit. Una això. Vegada va anar el senyor Puigdomènec i no sé si una altra va anar el senyor Benejano, o sigui, van anar bueno. Algú, un parell de vegades a l'equip de govern, però jo me'n recordo que generalment no ve cap representant bueno, jo... de l'Ajuntament. I deurien. No existeixo al Consell de Barri del Centre Est, deurien. Que és potser més sí, gran. Sí. Allà la vaig jo. La presidència ja no és del govern, sí. És sí. L'oposició, sí. I la participació del govern és zero. Sí. I tot quan es fa les preguntes al centre, l'aire, jo perquè ja la assistir. Persona que representa no actua. Però esteu d'acord amb mi que seria, hauria de ser vinculant? Sí. Les decisions més importants. Sí. T'entenc. Quan sí. La Floresta vol un MD. Clar. Sabem lo difícil que és això. Clar. Que vale. Però hi ha coses molt interessants. Sí que tindrien de ser vinculants. Interessants. Efectivament. Sí. I que hauria de ser-ho el que se diu allà, se recull. Essencial. Haurien de ser els consells de barri uns petits plens? Pues sí, plens potser sí. Potser molt sí. Bona idea, no? Pues sí. Sí. Mirar el que passa a les cartes, bueno, als districtes de Barcelona, perquè són cartes de concessió de ciutat, però sí que són petits plens. És una bona idea, una participació ciutadana tipus com un ple. Com a barris, per com barris. Com un mini ple, podríem dir, no sé. I clar. Cada barri tingués, diguéssim, el control exacte. De les situacions de cada barri i cada persona expliqués... Passa que en aquest cas caldria fer una remodelació de l'estructura de barris, sí. Perquè el Consell de Barri Centre és immens, i agafa des de Llupalleres fins al bosc de Collserola, sí. I en canvi el Consell de Barri Centre Oest és una cosa molt petita, molt sense petita, roda. Sí. Es talla carrers que tenen la mateixa problemàtica en dos per una absurda... Per una divisió, planificació de divisió que, especial. Que encara no m'ha entès ningú. Clar. Encara no m'ha entès clar. Ningú. Esclar, i que potser seria més forta en el tema de doncs, Mirasol, la Floresta o les Planes, que ja tenen una insultància pròpia. Una divisió, sí, de barri. Sí, que estan lluny, a més. Clar. Això seria fantàstic. Sí. Mira. De fet, a veure, el projecte de fer una MD de la Floresta sorgeix degut al fet que el Consell de Barri no fa les seves funcions, no perquè el president no ho faci, que ho fa molt bé, clar. Sinó perquè quan arriba... a l'equip de govern potser no es tira cap endavant, que és la problemàtica de quan hi ha un president del Consell de Barri que sí. No sembla l'equip de govern, sí. No deixa de ser una oposició pel govern. I per tant donar-li joc que li passa problemàtic. També a Vilasenyor, sí. El no ser-ho. Però no ens enganyem també, que els polítics me'ls conec bé, sóc un espectador de la política. Això que s'està fent també ho fa, i ho trobo bé,
que la CUP així també representa que són els salvadors, o ets de la CUP o ets dels altres. És una mica salvador d'això. Mm. En canvi, jo el Vilasenyor hi he anat, doncs, a mi m'agrada molt com porta el Consell de Barri. Sí, el Vilasenyor és un senyor molt seriós. No, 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 i és molt responsable. Jo per mi sí, eh? Per mi sí. I la festa també, però és clar, no, i la política, jo si fos polític voldria tenir molts de vots, no? Clar. Per poder governar. És l'eterna balança entre els vots i ajudar el ciutadà. Escolteu, hem d'acabar el programa i jo crec que hauríem de fer farem un altre debat sobre el tema del ple, perquè jo crec que ha donat moltíssim, i a més heu donat molt bones idees, començant per aquest tema de fer els consells uns petits plens, sí. Val? I sobretot que animar la gent que vagi al ple. Sí, jo crec que sí. A fer la reivindicació necessària. Que la gent ha d'anar, el que passa és que potser els hi falta temps, o hi ha gent que no li agrada anar i parlar en públic, bueno, són diversos els factors. I que es perdi la imatge de que no serveix per res, per alguna cosa serveix, perquè moltes vegades s'ha aconseguit una miqueta per pressió. Has de ser una mica cansina. Nosaltres ens diuen les cansines del ple, però aconseguiu les coses. Raó. Però aconseguiu les coses. Algunes les aconseguim, costa molt, eh? Exacte. Però un altre dia, aquell noi que havia de venir o el que sigui, també que fa una generació de 30 anys, una generació, també estaria bé. Que ajudi. Com veuen les coses? Com veuen les coses, clar. Pues el proper programa ho farem. I el fet que sigueu cansines, una miqueta la frase del Quijote, no? Ladran Sancho, luego cabalgamos. Luego cabalgamos. Per tant, sí, sí, sí. I també s'estan fent coses. Àngels, moltes gràcies. Àngels, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I tornarem a fer un altre programa sobre aquest tema. Moltíssimes molt gràcies. Agraïda, gràcies. Gràcies. I a tots vostès, com veuen, el ple de Sant Cugat, un lloc on hi ha gent doncs, que hi va assíduament i sap com fer les reivindicacions, i on també molts ciutadans saben que és la manera de pressionar a un ajuntament en casos en què consideren que les seves reivindicacions no són escoltades. Cal refer moltes coses, cal modificar moltes coses d'aquest ple i, sobretot, cal donar a entendre al ciutadà que és el lloc perfecte on dur a terme la seva veu, les seves reivindicacions i, sobretot, exercir el poder de la democràcia, que sempre sorgeix des de baix cap a dalt, des del governat cap al governant. Moltes gràcies i us espero una propera edició de Sant Cugat, Parada i Fonda.